Buscant en Nessie, capítol número 3. Això és Buscant en Nessie, el podcast on parlem d'Escòcia, dels seus paisatges, els seus costums i tradicions i de la seva gent. Jo sóc Pere Andreu Geriot i m'acompanya, com sempre, el meu germà, en Santi Geriot. Bon dia, Santi. Bon dia. Abans que res, volíem dir-vos que estem molt contents dels comentaris sobre el programa que esteu deixant tant a les xarxes socials com en el blog i fins i tot hem rebut algun correu electrònic. Això ens fa molt contents, oi, Santi? Sí, i tant. Ens fa molta il·lusió. De fet, hi ha gent que sembla que s'està enganxant això d'Escòcia. Per exemple, el Xavier ens deia: m'ha agradat molt aquest segon capítol, era el capítol on parlàvem de l'estiu escocès. Amb el d'avui m'han vingut ganes de visitar Escòcia, que això, que ho digui un paio com jo, que malfia de qualsevol lloc on no hi hagi metro, deu ser significatiu. Metro, allà a Inverness no en deveu tenir, no, Santi? No, a Inverness no en tenim de metro, no cal. El que sí que hi ha és a Glasgow de metro, i de fet és el metro més antic del Regne Unit, i és un metro bastant peculiar, perquè només hi ha una línia i va donant voltes. Però bueno, ja en parlarem un altre dia, si tenim ocasió de parlar, per exemple, de Glasgow, que dona per tot un programa. Molt bé, doncs ens ho apuntem. Un altre tema que ha sorprès és que Nessie fos femella. No només a mi, sinó que ens ho va escriure la Maria Carme. Clar, ella deia que s'imaginava els monstres com a masculins i això que la Nessie fos femella, doncs no ho acabava d'imaginar-ho. Home, em sap greu no haver-t'ho comentat abans pel títol del podcast, però bé, en veritat, està relacionat al monstre més que sigui femení amb contes infantils. Clar, si tu poses un conte infantil que és una femella, llavors no és tan violent, no és tan agressiu com, per exemple, fos un mascle. També és un estàndard per tot el moviment de grups i lesbianes. Vull dir, en realitat, la Nessie potser és una parella, m'entens? Potser és una família. No se sap. Bé, la Nessie, o el Nessie, com vulgueu, és un tema que anirà apareixent periòdicament en el nostre podcast. De moment, deixem els comentaris. Moltes gràcies també al Jordi, al Ferran, que ens ha escrit, doncs, després d'escoltar els dos primers programes, hem rebut dos correus seus. També agrair el missatge que ens va escriure el Jaume, que ens feia una pregunta sobre la venda d'alcohol a Escòcia. Aquesta pregunta la podríem respondre, Santi, en el proper capítol, on parlarem del whisky escocès. Com ho veus? Ho veig perfecte. Sí, sí, perquè és un tema per parlar. Si ens voleu escriure, ho podeu fer deixant-nos comentaris a les xarxes socials, al blog i també al correu electrònic buscantennessie@gmail.com. Què, Santi, ens hi posem o no? I tant. Vinga, som-hi. Va, avui parlem de les teves terres, és a dir, de les terres altes d'Escòcia, les Highlands. Sí, que no són meves, eh? Si fossin meves jo seria un Highlander, i no sóc un Highlander, eh? Sóc un espluguenc que m'han acollit aquí. Però sí, parlem de les Highlands, que podria donar tranquil·lament per 3, 4 o una pila de programes, però en aquest la idea és donar una visió més general del lloc. Recordem que de Highlands no només n'hi ha a Escòcia. Sí, també n'hi ha, doncs, als Estats Units, a Austràlia, a la Baviera, a Alemanya, per exemple. I a Catalunya també tenim la comarca de la Terra Alta, en aquest cas en singular, capital gandesa, però nosaltres avui ens situem a les Highlands escoceses, això és cap al nord del país, no? Sí, és la meitat nord-central i a l'oest d'Escòcia. Té una població una mica més de 200.000 habitants, que per ser la tercera part del territori escocès, us podeu imaginar lo poc poblat que són les Highlands. Glasgow, per exemple, té 600.000 habitants. O sigui, Glasgow té 3 vegades més que tota la població de les Highlands. Si dius que hi viuen encara no 200.000 persones, això vol dir que la densitat deu ser molt baixa. I ho és. És un país molt muntanyós, molt escarpat, on està tot molt separat, i sobretot a l'hivern, que com et vaig comentar, l'hivern aquí dura bastant més
que als 3 mesos, depèn d'on visquis, et pots quedar totalment incomunicat. Tinc amics, per exemple, que el supermercat més pròxim el tenen a 70 quilòmetres. La policia la tenen a 30 i el taller de cotxes el tenen a 50 quilòmetres. Caram, a 70 quilòmetres, com per deixar-te alguna cosa al súper i haver de tornar, no? Sí, sí. No sé si m'agradaria estar tan aïllat, Santi. Aquesta és la gràcia de les Highlands, que és un lloc on es respira natura, on hi ha solitud, hi ha molta pau. Si veus els paisatges, segurament alguna foto d'Escòcia que hagis vist de naturalesa són de les Highlands. Mm-hmm. Molt bonic, és veritat, però també, ja ho dèiem fa uns dies, molta pluja, és la zona més humida d'Europa. Sí, clar, és la culpa de que sigui tan verd i tan escarbat. La té la pluja, la té el vent, la té la neu. Però bé, jo després de 17 anys ja m'he acostumat. Mm-hmm. Escolta'm, abans has dit que tot estava molt separat. Feies referència a aquesta distància en quilòmetres que hi ha per aconseguir algun servei. Sí. Però tu vius a Inverness, tot això allà no passa, no? Bé, Inverness és la capital. És ciutat, de fet, és ciutat des de fa 20 anys que li van donar el títol de ciutat. Té una població d'uns 50.000 habitants, si fa no fa com Esplugues, imagina't. I llavors, clar, aquí és on tenim l'hospital, on tenim tots els supermercats, tenim el cinema, tenim tot l'oci, centres comercials, tenim una discoteca, que de fet no és ni discoteca, és un restaurant pub que a la nit es converteix en una mena de sala de ball on et trobes des de la noia de 18 anys fins al senyor gran de 70, tots barrejats. Vull dir, és curiós. Ja ho veig. Què volia dir Inverness, Santi? Inverness és un nom gaèlic. Inver vol dir boca, per tant vol dir Inverness, la boca del riu Ness. Ness és el nom del riu, que també li dona nom al llac. I parlant del llac Ness, aquí a Escòcia els llacs es diuen loch, no es diuen lakes, com ho diuen, per exemple, els anglesos. Ara ens parlaves d'Inverness, que és la capital, però hi ha un altre, en aquest cas, més poble, però més turístic segurament, que és Fort William. Sí, Fort William és, com Inverness, és un altre lloc molt neuràlgic de les Highlands. Està a 170 quilòmetres de Glasgow i una mica més de 100 d'Inverness, però perquè vegis, només trigues mitja hora menys si vens des de Glasgow, amb gairebé el doble de distància. I és perquè aquí no hi ha ni autopista ni autovia, tot són carreteres comarcals. Fort William és famós, a part de que sigui un lloc estratègic, que des d'allà pots anar a la illa de Skye o pots anar per tota la costa oest. Tenim el Ben Nevis, que és la muntanya més alta, no només d'Escòcia, sinó també del Regne Unit. És potser una mica més alta que Montserrat. Caram, doncs molt alta no seria, no? No, perquè clar, és que pensa que Fort Williams més aviat està a nivell del mar i de cop i volta surt la muntanya del Ben Nevis. Llavors sí, t'imposa, però en realitat molt alta no és. Per tant, pel que explicaves d'aquestes carreteres que porten d'un lloc a l'altre, millor moure's en cotxe per les Highlands. Bé, és el millor, anar amb cotxe, i si no tens carnet de conduir o no et vols estressar conduint, seria contractar un guia turístic que ho fan molts, ja sigui contractant un minibús o una furgoneta i amb el guia que et vagi ensenyant els llocs. La millor època de l'any, l'estiu, segur, no? Sí, a l'hivern canvia el paisatge, et canvia la postal. És, tot depèn també de les activitats que puguis fer. Pots anar a esquiar a Vimor o, per exemple, a la tardor, si t'agrada la fotografia, és ideal per tots els colors barrejats. És l'estació favorita de la teva cunyada, per cert. Mm-hmm, delicat. Et sembla que ho deixem aquí? Ostres, ja? Si tenia que parlar de les illes, tenia que parlar de la ruta de 500 milles, està clar que tenim que fer més programes de les Highlands. Doncs escolta'm, ja ho sabem, ens ho apuntem, i a les Highlands tornaran a aparèixer en aquest podcast de Buscant en Nessie. Per cert, parlant de Nessie, què? Alguna notícia? Doncs jo he sentit rumors que es presenta a les pròximes eleccions del Barça, company.
Sí, home, va, què dius? Sèrio. Bueno, ha de confirmar quines llistes, eh? Diria que apunta candidat continuista, eh? Va, home, va. Aquest ha estat el tercer capítol de Buscant en Nessie, el podcast sobre Escòcia, els seus paisatges, la seva cultura i la seva gent. Si ens vols seguir, ho pots fer a través de les xarxes socials. Som a Facebook, a Twitter i a Instagram. També tenim un canal a YouTube i un blog a internet, que és buscantennessie.wordpress.com. I si vols adreçar-nos directament un correu electrònic amb comentaris o preguntes, ho pots fer a buscantennessie@gmail.com. Moltes gràcies per escoltar-nos. Santi, una abraçada i fins la setmana que ve. Una abraçada. Cheerio. Cheerio. Però el Nessie existeix o no?